vegada a una escola al costat d'una piscina pública. Hi havia 4 alumnes que es deien Leo, Guillem, Henry i Pablo. Bé, ja han acabat les classes. Adeu, he de fer els deures. Els has fet? No. Doncs adeu. Se'n van a la platja. Ja hem arribat, ens banyem? Si tu vols. Doncs anem. Que divertit. Són tirs de l'aigua. Sí. Fem castell de sorra? D'acord. Parem de fer castells? No! Sí! Anem a buscar petxines? Aquella onada és molt gran. Ah, és un tsunami! És la bomba! Estàs boig, és un tsunami! Ens anem d'aquí corrent! Doncs aquí espereu, vinga! Se'n van corrent. Espero que fins aquí arribin. Crec que aquí arriba. Tornen a córrer. Fins aquí no arriba. Vinga, anem a Madrid. Però com? En cotxe. Però si tots els cotxes estan espaiats. Ah, clar. I com anem? Dona igual, ens quedem aquí. I compte comptat, ja s'ha